Les víctimes eren captades a Nigèria i traslladades fins a les Illes Canàries per organitzacions que es dediquen al tràfic d'éssers humans. Feien la temporada a Lanzarote i després venien a Mallorca. Així, no deixaven de fer feina durant tot l'any. Elegien joves menors d'edat, de poble i sense estudis, i les amenaçaven amb rites vudú. Es hacen el vudú antes de venir aquí a Europa. Y ese vudú tiene unas connotaciones psicológicas muy importantes con estas personas y es lo que les mantiene unidos a la organización o dependiendo de la organización. Aquest ritu el feien amb animals. Els mataven i barrejaven la seva sang amb pèl púbic i ungles de les víctimes en una cerimònia que, segons les seves creences, fermava les joves a l'organització fins que pagaven el deute. Un deute d'entre 40.000 i 50.000 euros. La deuda media que suelen tener es de unos 50.000 euros, más o menos. La chica está en concreto aquí, en unos días lleva ya 2.000 euros que se han recuperado, casi 2.000 euros. Sí. L'organització els exigia als dobbers per aconseguir-los papers de residència, però tots els passaports que s'han confiscat estaven falsificats. Les víctimes, moltes menors, estaven obligades a exercir la prostitució els 7 dies de la setmana. La víctima que va ser rescatada a Mallorca havia aconseguit guanyar 2.000 euros en només dues setmanes de feina a la platja de Palma i a Magaluf. Durant l'operació, que continua oberta, s'han aconseguit rescatar 4 víctimes i 6 persones han estat detengudes.